Molts aturats i persones amb una feina precària s'estan desplaçant aquests dies a les oficines del Servei d'Ocupació del Territori per informar-se i mostrar el seu interès en poder treballar al futur BCN World. Ho veuen com una oportunitat laboral de futur després de l'acord al qual van arribar la setmana passada el govern català i els promotors del macrocomplex turístic per promoure la formació i ocupació de persones sense feina inscrites en les oficines de treball. I és que el conveni dona prioritat als aturats de la demarcació, ja siguin del Camp de Tarragona o de les Terres de l'Ebre. Ja hi ha hagut un increment de gent del territori que ha anat al SOC a apuntar-se o a demanar informació, vamos. I ahir els estan fent i els estan donant. Que els 16.450 aturats que tenim aquí a Terres de l'Ebre, doncs hi havia una part important d'estos 16.450 persones que s'hi puguen sumar i que els ajuda precisament a passar este mal trago que estan passant de que no tenen feina. Actualment encara no hi ha una borsa específica per a aquest macroprojecte, però els seus impulsors parlen de la creació d'uns 17.000 llocs de treball nous. Arran dels darrers acords entre l'administració catalana i BCN World i també per la voluntat d'iniciar les obres després de l'estiu, la delegació del govern a l'Ebre està treballant per poder tornar a convocar la comissió de seguiment del projecte. Això hauria de permetre a les empreses del territori poder oferir els seus productes i serveis als responsables del macrocomplex que està previst ubicar-se a la Costa Daurada.